Sota el nom El cel de les muntanyes de Prades, un projecte de país, s'han presentat les novetats del futur centre astronòmic que s'ubicarà a la Vila Vermella. Durant l'acte, emmarcat en una sessió de conferències dels dilluns de Llotja, impulsat per la Cambra de Comerç de Reus, s'ha posat en valor aquest projecte que vol impulsar l'observatori més potent en divulgació i recerca combinades de tota Europa. Aquest centre serà molt singular perquè tindrem el telescopi més gran d'Europa dedicat exclusivament a l'observació. Això vol dir que estem parlant d'un telescopi categoria més d'un metre on els visitants podran posar l'ull i veure galàxies nebuloses amb un nivell de detall sense precedents. Això no ho trobem en aquestes dimensions i en aquest diàmetre en cap altre observatori a nivell europeu dedicat 100% a la divulgació. I aquesta serà la punta de llança de la divulgació, però la punta de llança de la recerca serà que el Pla de la Guàrdia, després de molts anys de treball i d'haver fet un projecte molt respectuós amb l'entorn, tindrem un observatori de recerca científica que també serà capdavanter a nivell internacional. Durant l'acte s'ha reiterat que es tracta d'una projecció de país que suposa una oportunitat pel territori, donades les característiques del cel fosc que es troba a Prades, unes condicions que s'han volgut estendre a altres municipis del voltant, convertint les muntanyes de Prades i el Priorat en la zona més gran de protecció lumínica. I és que en el darrer any el parc astronòmic va atreure més de 7.000 visitants, desestacionalitzant el turisme i generant una despesa de 430.000 euros en allotjaments, alguns dels quals ja s'han especialitzat en astroturisme, inclús tenen el segell Starlight. Sin duda, el sello Starlight es siempre un atractor de visitantes de calidad. Es una gran oportunidad que tienen los territorios para atraer a un visitante que normalmente tiene un perfil socioeconómico-cultural, medio-alto, que busca experiencias únicas y singulares. Es por ello que es importante también contar con infraestructura. Infraestructura como pueden ser observatorios. Este observatorio podría suponer para Prades realmente un foco de atención importante, un centro de interés turístico. Ara l'objectiu dels impulsors del futur centre astronòmic Muntanyes de Prades és el d'aconseguir el finançament necessari per tal que aquest equipament sigui una realitat. S'espera obtenir finançament a través de fons europeus, estatals i nacionals i s'estima que el cost dels equipaments de recerca serà d'1 milió d'euros i que la part turística i educativa ascendirà a 2 milions d'euros.